després de veure aquest vídeo de l'Escola Jesús Maria, anem a comentar-lo amb ells una mica. He vist molts ordinadors, suposo que estava a la sala d'informàtica, no? Sí. Que estàveu fent algun treball? Sí, estàvem passant una redacció. Molt bé. I també les votacions, com les heu fet per estar els tres aquí? Ens van donar paperets Sí. i a cada un va escriure el nom que volia que vingués i els tres que van sortir més van... Van escriure un sol nom. Sí. I els tres I noms el que van seu no sortir podia més, els tres que van sortir més... Van ser els nostres. Molt bé. Bé, ara sí, després de comentar una miqueta aquest vídeo, continuem. Toca el segon bloc, que és el bloc de ciències, coneixement del medi. Sí? Així que atenció, mans endarrere, que comença la primera pregunta. Digueu el nom de 5 comarques catalanes. Ja. Anoia, Barcelonès, Pallars Jussà, Pallars Sobirà, Terra Alta. Resposta correcta. Molt bé, molt ràpid i, la veritat, molt eficaç. Molt bé. Segona pregunta. Cap on han emigrat la majoria d'ocells durant aquesta tardor? Ja. Àfrica. No em refereixo cap a algun país en concret o continent, sinó cap a quines zones? El Delta de l'Ebre. No, o sigui, no això, sinó zones molt fredes, zones molt calentes, zones molt humides. Zones? Càlides. Ara. Resposta correcta. Bé, com que el globus no el petarem, perquè al final l'hem sapigut i entre... No era del tot incorrecte, perquè sí que molts van cap allà. O sigui que ho deixem aquí, vale? Globus sencers. Molt bé. I ara tercera pregunta i última de ciències. A partir de quina temperatura s'evapora l'aigua? Ja. 100 graus. Resposta correcta. Molt bé. Molt bé. I ara ens trobem a la meitat del programa i sí que passarem 2 minuts de publicitat, que passaran ràpid, perquè els nostres participants agafin força. No marxeu. Bé, després d'aquests moments de publicitat, que suposo que us han passat ràpid a tots, tornem a estar aquí i ens trobem a la meitat del programa. Queden 2 blocs, que són actualitat i llengües. Fins ara dir-vos que aneu molt bé, amb el nivell molt bo, quasi bé no heu fallat cap pregunta, i entre tots hi ha un nivell molt alt. Molt bé, nois. Ara sí, continuem. Primer de tot farem actualitat, sí? Així que atenció. Primera pregunta. Diumenge 18 de gener celebrem la festa dels 3 tombs. Sabríeu dir qui és el patró? Ja. Sí? Sant Antoni. Resposta correcta. Molt bé. Molt bé. Segona pregunta. Fa pocs dies, els Reis Mags van passar per Igualada. Sabries dir quines ofrenes li van fer al nen Jesús quan va néixer? Ja. Or, encens i mirra. Resposta correcta. Molt bé. Que t'hauríem portat moltes coses, no? Bé, tercera pregunta. I última, actualitat. A Igualada hi ha més d'un aparcament públic soterrat. Sí? En sabríeu dir 2? Ja. El pàrquing de Calfont Sí? i el pàrquing de la plaça de la Creu. Resposta correcta. Molt bé. Hem anat ràpids, veig que esteu al dia. Us felicita. I ara sí, com que abans hem vist el vídeo de l'Escola Jesús Maria, ara mirarem el de Ramon Castelltor, no? Sí. Anem-lo a veure.